ACEDE és l'única plataforma participativa que ha obert un espai de diàleg entre agents socials i el món polític amb l'objectiu de donar a conèixer i de cercar possibles vies de solució a les problemàtiques sectorials. Recolzem a les micro, petites i mitjanes empreses ajudant a que esdevinguin més competitives i que tinguin més força, ja que són el principal motor econòmic de Catalunya. L'ACEDE no té color polític, és una associació amb pluralitat de representants. L'ACEDE la integrem empresaris i directius de diferents sectors econòmics, agents socials i representants polítics. La nostra missió és mitjar entre les forces polítiques, econòmiques i socials per un benefici comú. Consolidar Catalunya com un país prosper i competitiu amb institucions compromeses amb la realitat que ens envolta. Des de l'ACEDE vetllem pels vostres interessos. Us donem veu!